L'Ajuntament de les Masies de Voltregà destinarà 117.000 euros a la millora de carrers durant aquest estiu. El consistori aprofitarà la menor circulació de vehicles a l'agost per remodelar diferents carrers del municipi i millorar l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Les obres es finançaran íntegrament amb recursos propis. A principis de mes s'iniciaran les obres d'asfaltat al carrer Ter i a la circumval·lació de la Gleva. També es farà la continuació del carrer Marquesos de Palmerola, així com els carrers General Galzeran, Santa Llúcia i Passatge Sant Esteve de Vinyoles. En aquest mateix carrer també es faran treballs per millorar la seva accessibilitat. Unes obres que consistiran en eixamplar les voreres, instal·lar una plataforma única que permetrà eliminar les barreres arquitectòniques, delimitar un espai per als vianants i s'incorporarà també un reductor de velocitat per als vehicles. Aquestes millores s'emmarquen en el Pla de Mobilitat i Accessibilitat aprovat pel Ple Municipal amb l'objectiu d'adequar els carrers i places per eliminar les barreres arquitectòniques.